8è campus d'hoquei que organitzem aquí a Mollerussa. L'organització ve a càrrec del Club Hoquei Mollerussa. El Lluís Rodero i jo, el Roger Bosch, som els directors. Durant aquest campus ens visita gent de tota Espanya. En total han sigut uns 90 i escaig crios, nens i nenes. El campus és mixte. Les visites són bàsicament de les comunitats de Madrid, València, Navarra, Euskadi i, lògicament, i amb més volum, els catalans, de Catalunya. El que intentem és millorar la tecnificació, evidentment, la millora qualitativa durant una setmana de la tècnica d'aquests nois i noies que ens venen al campus. Amb 2 torns, en edats compreses dels 6 anys fins als 15 anys.